Doncs la veritat que molt bo, perquè portem un inici de temporada una mica dolent i a casa havíem de puntuar com fos. O sigui que aquest primer punt, per sortir una mica d'aquesta dinàmica negativa, contentes. Jo crec que a partir d'aquí podem començar a mirar una mica cap amunt, a ser més positives, a tenir més ambició, i jo crec que ens anirà molt bé. Molt contenta i sorpresa, perquè normalment no marco gols, o sigui que marxo molt contenta de cap de setmana.